enganxat bé a la dreta, sí, has anat recte ara. Intenta fer-la una mica rodoneta. Anirem a la dreta, la següent. No estic veient què passa, però veig que els cotxes s'aparten, per tant interpreto que hi ha algú. Mira, en aquest cas, no, espera. Vale, tenim línia discontínua, no ve ningú de cara, ara senyalitzo i m'aparto, sí? Si ella segueix senyalitzant que es vol incorporar, el deixaria incorporar. Anem a la dreta. Vinga, suau. Giro. I seguirem de front. Ben localitzades les fletxes, molt bé. Abans d'obrir la porta per agafar això que s'ha caigut, he mirat que no vingués ningú, si no, no obro la porta.